dècades de nombroses gestions, la reconstrucció de l'antic far de Benicarló se materialitzarà estany. Això ho han confirmat fons municipals que han indicat que l'Ajuntament de Benicarló té previst treure endavant el projecte i a l'assessor rendir amb ell un merescut homenatge al sector pesquer benicarlando, posat que el nou immoble albergarà el Museu de la Mar. D'eixa forma, des de que en l'any 1996 el municipi Benicarlando sol·licités al Ministeri de Foment de forma oficial la desafecció d'eixos terrenys, la Corporació Municipal atén la reivindicació històrica de molts treballadors que s'han dedicat a l'ofici. Els treballs per aconseguir la rèplica d'eixa històrica torre, que compta amb un pressupost inicial de 390.000 euros, es realitzarà mitjançant gestió directa del consistori de Benicarló. Consistirà en la reproducció exacta de la primitiva talaia, així com l'adequació de l'entorn, que es destinarà a zona verda. Tot això se portarà a cap sobre una superfície de 1.160 metres quadrats, sobre la qual s'utilitzarà la tècnica tradicional de la pedra en sec, molt utilitzada en l'interior. En el futur Museu de la Mar de Benicarló tindran cabuda maquetes, reproduccions, imatges antigues, ferramentes i tot tipus d'objectes